Passem al punt número 6, que és l'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal 1 sobre l'impost sobre béns immobles. Més que una modificació és com una precisió d'un apartat en l'ordenança que va recollir en el seu moment la simplificació en el rebut d'IBI per les famílies nombroses, amb la particularitat que com que era el primer any en què s'aplicava aquesta modificació, doncs es pugui fer constar que excepcionalment per aquest any 2013, per ser el primer exercici en què s'aplicarà aquesta bonificació, els interessats puguin demanar la bonificació fins al dia 5 de juny del 2013, que és la data de finalització del període de pagament voluntari, perquè en aquest supòsit la bonificació tingui efectes en aquest mateix any i comportarà ja automàticament el reconeixement del dret a la devolució de l'accés interessat que pogués produir-se i es aniria repetint successivament en els exercicis següents si es continués ostentant la condició de família numerosa. És l'única precisió que diria que en la vostra proposta ja està escrit en vermell, que és on es veu la particularitat que té en aquest exercici aquesta bonificació. Alguna observació a fer en aquest punt? Jo el que volíem era com el tema de com Adam Anillo va demanar als veïns afectats, per dir-ho d'una manera. Sí, s'ha de sol·licitar el primer cop, perquè després, com bé diu, ja automàticament els mecanismes ja funcionen perquè ja queda reflectit que és família nombrosa. Doncs és saber la manera de comunicar-ho que ho han de sol·licitar. Si ho aprovem aquí, segurament no transcendirà enlloc més, per tant, el que us demanem és que es faci la màxima difusió, tant des del web com des del SAP. Però la difusió que pot haver si existeix aquesta possibilitat per a les famílies nombroses. Si no, estarem aprovant una cosa que al final, afortunadament... Que se faci difusió d'aquesta notificació perquè la gent... No sé si val la pena enviar als SMS, a la web, el SAP, que s'ha fet tots els mitjans al nostre abast com perquè realment que si algú no se n'assabenta, que no sigui perquè no s'ha fet tot el possible. A partir d'ara, que si s'aprova, doncs ja ho fem. De fet, aprovat ja estava. S'ha ratificat aquesta data, que era la que tampoc no sabíem quin era el mecanisme per poder-ho iniciar per aquest any 2013. Doncs ja està, ja ho farem així. Molt bé, si us sembla, doncs, passem a votació. Vots a favor? Unanimitat?